Jo vaig conèixer el Tischner a l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana als anys 80 i de seguida va ser una simpatia mútua perquè era molt difícil no sentir simpatia pel Tischner i el Tischner en general sentia simpatia per tothom. Vam trobar una molt bona amistat i potser recordo com una mica com el cúmul d'aquesta amistat, la confiança que em tenia, que un dia per Nadal, que tenia una fotocopiadora del Tischner que era seva petitona i que funcionava amb molt poques fotocòpies, però com que el Tischner era un devessall d'entusiasme, en devia fer moltíssimes, doncs se li va espatllar. I el dia de Nadal em va telefonar perquè anés a casa seva a arreglar-la. I això vol dir, ho explico simplement una anècdota de com a grau de confiança que podia tenir en mi i d'estima i de ser de la família. I jo que sóc una negada total per les màquines, només per no contrariar-lo i vaig anar-hi, i per gran sort meva, el Tischner llavors aquella època ja no s'hi veia pràcticament gaire, doncs vaig comprovar que havia cremat una planxa i era impossible arreglar allò. Realment vaig quedar molt bé dient que allò no es podia arreglar, que se'n podia anar a dinar tranquil, que la setmana següent ja faria la feina, quan vinguessin els tècnics i que li canviessin la planxa, i jo també vaig quedar, doncs, que vaig poder anar a dinar amb la meva família, però, bueno, sé que és una cosa molt anecdòtica, però també és una mostra de la confiança tan gran que va tenir durant tota l'època que ens vam conèixer, i això va passar al cap dels anys, però hauria pogut passar el primer dia, perquè quan el Tischner et coneixia se't donava tot. I bé, puc tenir moltes altres coses, d'anècdotes de l'Associació d'Escriptors i de vivències, però aquesta l'he trobat com, bueno, no sé, tan casolana i tan de Nadal que m'ha semblat que era una expressió que podia explicar d'ell, doncs, simpàtica.